Doncs som aquí per explicar què s'està fent en el sector dels videojocs a Catalunya, una indústria vertical i horitzontal on hi pot entrar tothom i només cal triar la porta. Catalunya ha de ser un referent internacional en l'economia i la cultura digital i els videojocs en són un element central. I el dels videojocs és un clar exemple d'aquests sectors que ens han de proporcionar aquest futur, no només des d'un punt de vista econòmic, per descomptat, sinó també des de moltes altres perspectives.